Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Les diades castelleres d'aquest mes de juliol estan donant resultats positius. 8 castells de nou al cap de setmana passat, per exemple. I el món casteller progressa en una temporada que avança cap al punt àlgid del mes d'agost. Ho vam poder veure a Altafulla dissabte i segur que es veurà també dissabte que ve a Mataró, on es viurà la diada de la Festa Major de les Santes amb un canvi important que es tornarà a celebrar en dissabte a la tarda. Moment, el dissabte a la tarda, que cada cop es consolida més en les diades, diguem-ne normals, però que també es comença a plantejar en algunes diades vinculades a festes majors potents, com és el cas de les Santes de Mataró. L'any passat coincidia amb les eleccions generals del 23 de juliol, és el que es va utilitzar com excusa per fer la prova, que enguany es repeteix. Més públic hi va haver, que es quedava fins al final, més comoditat pels castellers, menys calor. Són arguments que van fer que el canvi de l'any passat s'hagi convertit en permanent. El temps ens anirà dient si aquesta fórmula s'adapta a altres places. Recordem, la Bisbal, 15 d'agost, amb molta tradició, es fa enguany la prova, es fa a la tarda. Del cap de setmana, bons resultats en general, tot i l'ensopegada de les joves a Torredembarra i el pilar de 8 desmuntat dels castellers de Vilafranca, que vam poder escoltar que deia el cap de colla, tenen la intenció de portar el 2 de 9 i el pilar a tot arreu on vagin abans de l'actuació de Vilanova a final de mes, on volen portar, com sabeu, el 3 de 10. Juliol avança i amb ell la temporada castellera, que sembla preparar el terreny cap a un gran final. Ho veurem. Nosaltres ja som a plaça. Comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Últims dies que han estat intensos. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. De tot el que s'ha vist, doncs aquest cap de setmana amb la gran actuació que vam viure a Altafulla amb gamma extra dels castellers de Vilafranca, 2 de 9, també una tripleta màgica de la Colla Vella, castell de 9 dels xiquets de Tarragona. A Torredembarra la polèmica amb les ambulàncies, no? Una hora d'aturada amb aquesta caiguda de les joves de 3 de 9, que caldrà veure quina afectació pot tenir amb els de la camisa vermella, però també notícia positiva per la Colla Jove Xiquets de Tarragona, que va aconseguir estrenar el pilar de 7 a més de tornar a fer el 3 de 9. I altres actuacions, doncs, per exemple, Premià de Mar, una setmana de les Santes, doncs els capgrossos de Mataró ja tenen el 3 de 9 i apunten ja el 2 de 9 aquest proper dissabte en aquesta actuació de la plaça Santana. Ja ho dèiem, les coses fa la sensació que estan anant prou bé en general, després cada colla pot tenir els seus matisos. Potser la diada més interessant, com comentava el David, ha estat la de les cultures d'Altafulla d'aquests últims dies. Saludem Maria Morell, és pilanera dels castellers d'Altafulla Fulla, i una cosa que en diuen cap de tecnificació de la colla. Vaig bé? Bueno, més o menys, estic a l'equip, el cap és el Prudent Moreno, però jo estic amb ell. Benvinguda, bona tarda. Bona tarda. Què tal com a anfitrions del que va viure Altafulla? Molt bé, molt contents de veure la gent respondre amb una plaça tan històrica i que sigui de forma tan còmoda, i al final parlant amb totes les colles tenen el mateix objectiu, Altafulla se l'estimen i volen venir a fer grans castells. I déu-n'hi-do, últimament l'acollida que esteu tenint de grans construccions, ja no que dic el pilar de 8 de l'any passat, però déu-n'hi-do. No, clar, el pilar de 8, el 2 de 8 net que van fer les joves l'any passat, el 2 de 9 en Ferrer i Manides de Castells de Vilafranca enguany, vull dir, és una plaça que se l'estimen. I de la vostra actuació, recordem-la, 4 de 7, 4 de 7 amb el pilar, el segon intent, el primer desmuntat, 3 de 7... Què tal? Molt bé, molt contents. Poder tornar a fer tres castells de 7 en una diada, després de la sopegada que vam tenir a principi de temporada, és molt important tant a nivell per la colla com per la canalla. La canalla havia d'agafar confiança i ara que ja veiem que hi ha agafat el ritme, doncs supercontents. La nostra convidada ens ajudarà amb la conversa que avui volem mantenir amb el cap de colla dels Xiquets del Serrall, Josep Maria Gaia. Aquest programa l'enregistrem justament el dia de la Mare Déu del Carme, que és un dia especial, el Serrallo. Josep Maria Gaia, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir en un dia que, en fi, el barri té molta activitat. De fet, estem enregistrant en una hora que... Justet, justet. Procurem no molestar, eh? En fi, com estàs de la lesió? Bueno, encara de moment me queden 15 dies, fins al pròxim dia, el 29, torno a tindre visita amb el metge i ell decidirà si podem tornar a pujar amunt o no. Però bueno, vers els castells no em preocupa perquè el recanvi s'ha trobat ràpid, o sigui, mentre estava a l'hospital ja tenia més o menys pensat qui tenia que pujar dalt. Ho hem
provat, assaig, s'ha fet la plaça i de moment contents. Recordem que vas prendre mal per Sant Joan a la plaça Correcte. La Font, el primer castell de l'actuació, a més, el 4 al Pilar. Sí, una distància de l'isquio tibial, 3 centímetres trencat. Això és lesió de futbolista. Sí, correcte, correcte, però no estava fent futbol. Vas fer castells. Escolta, Josep Maria, porteu fets 2 5s de 7, 9 4s de 7, 4 de 7 amb el Pilar n'heu fet 7, a més de l'intent de Sant Joan, de 3 us de 7, 9, i estrena recent del 3 de 7 amb el Pilar. Correcte. I a la Diada del Carme de dissabte, els 3 sostes de la temporada, que incluïa el 3 de 7 amb el Pilar, tots d'una tirada. La colla està on volíeu que estés a aquestes alçades de la temporada? Bé, sí, estem on volíem estar. Volíem estar una miqueta més avançats, ja que la fita aquesta de la Verge del Carme la volíem portar per Sant Joan. Volíem aconseguir els 3 castells de gamma alta de 7 a Sant Joan. Sí que, bueno, ja fem castells i hi ha hagut l'ensurt d'aquest del 4 del Pilar. El millor de tot és que la canalla l'hem recuperat tota, no va passar res amb la canalla han sortit amb més ganes encara. A Sant Pere vam acabar de consolidar una altra vegada, tornar a portar els castells ferms de 7, perquè la canalla acabés d'agafar confiança, la gent ha seguit venint els assajos, la canalla volia més, i hem tornat a recuperar una altra vegada el que és el 5 de 7. El 4 amb el Pilar que vam caure per Sant Joan, i l'estrena del 3 amb el Pilar, que recordo malament, l'any passat tampoc no vam ni tirar, no? O sigui, feia 2 anys que no el tiràvem. I recuperar-ho tot una altra vegada, doncs, bé, porta bones sensacions. Quan enguany us hem vist a la plaça, la sensació que tinc personalment és que, d'entrada, una evidència, que hem vist la colla amb força camises, però també amb la sensació de tenir la gent molt implicada, molt enxufada. Sí, de moment estem contents per la massa social que estem arrossegant en aquests moments. La tenim molt alta. Sí, de fet, ara, d'inici de temporada d'ara, hem tingut una petita baixada, sí, el maig baixa molt perquè hi ha molts estudiants i amb exàmens i tot això baixa molt. Hi ha hagut un petit increment després del maig, però s'ha perdut un petit tant per cent, no? Un 5% d'aquells des d'inici de temporada, però bueno, que esperem que a finals d'aquest mes o així els puguem recuperar tots una altra vegada. I això teniu estudiat perquè passa, a banda de la qüestió dels exàmens que comentàvem. Jo crec que és una pregunta que ens la fem sempre, i de fet el maig ens estàvem mirant a veure quina diferència hi havia amb el maig de l'any passat, i eren 20-25 camises d'assaig més que l'any passat. O sigui que és bo, no? Però és positiu per aquest any. Però bueno, no acabem de preguntar-nos el per què el juny, a finals de juny i a principis de juliol com aquest any, hi ha hagut aquest 5% o 10% que no ve a l'assaig. No? Això passa el mateix, el de Fulla, una cosa similar. Més o menys. Aquest any sí que ens va afectar molt la caiguda que comentava a nivell moral, la colla li va costar. Veure que a la temporada, on que sé que teníem molt ben assajat, que el teníem, o sigui, el tronc, estàvem allí parlant tranquil·lament i de cop veure una despenjada, això a la colla li va afectar. I ara sembla que ja comencem a recuperar. Ja estem... Però és curiós, fixa't, David, com estem parlant amb dues colles que han tingut un problema similar, que és com un castell que surt malament en un moment donat, condiciona, en el cas dels xiquets del Serrallo, allò els retarda la progressió que tenien prevista durant un mes, i en el cas d'Altafulla, superar el tràngol psicològic que comentes, que pel que dius encara hi esteu ficats. Sí, perquè no volem ficar-li molta pressió a la canalla, volem que disfrutin fent els castells i que els castells grans els pugin amb ganes, i no els pugin perquè tinguin la pressió. Volem que ells vulguin fer aquests castells grans. Aleshores, a poc, donem confiança, i ja vam donar una lliçó amb el 4 amb el Pilar del dissabte, de dir, a vegades els castells s'han de treballar, però si confiem i no deixem caure, no caurem. Sobre el Serrallo, el fet de començar molt accelerat la temporada, recordem, ja abans de Sant Jordi ja portaves castells de 7. Això, anys enrere, era poc probable pels xiquets del Serrallo. Era arribaves tot just amb el primer castell de 7 a Sant Jordi, enguany has fet 3. Sí, era impensable. La primera dia que vam tindre aquest any, que vam obrir Altafulla, a la plaça del Pou, ja vam sortir amb 3 de 7, 4 de 7 amb el Pilar i 4 de 7. Portàvem els 3 castells amb un de 7 i mig. La intenció era començar com vam acabar la temporada l'any passat, no? Començar per la feina que volíem fer després, no començar-la més tard del que preteníem, no? Si tu comences vas progressiu i després, sí, la temporada és molt llarga, però hi ha un moment que la temporada arribes a meitat i dius, m'ha passat mitja temporada.
i no et dones compte i ja tens tres quarts de temporada, i quan te queda un quart de temporada no pots fer segons quines proves. Ja no pots anar a fer ara provo aquest, ara provo l'altre, o si aquella prova em surt bé, aquella prova no surt bé, i te passa la temporada volant, per molt llarga que sigui. Recordo aquella idea d'Altafulla que ens van veure al final de l'exposició. Sí, correcte, i dèiem, ostres, Josep Maria, si ara estàs fent això, què faràs? Per Sant Magí. La pregunta, diguéssim, la pregunta també s'ha dit, no? Estem més a prop. M'agradaria que tot fos recíproc, no? Hi ha moments de la temporada que tens que fer com una mica de peron, no? Perquè tot va molt, molt fort, molt potent, la gent exigeix molt més, sí que estrena amb el 5 de 7 de Terrassa, cosa que no havíem fet mai en la nostra història, estrenar un 5 de 7 tan lluny i portar-lo tan lluny a casa, no sé si el fèiem des del 2016-2017, i això t'apreta molt el que és la gent, no? La gent com està enxufada aquest any. A l'apretar exigeix molt més, i llavors tu a assaig, quan tens que fer aquest peron, a vegades la gent tampoc no ho entén, no? Tens que fer un peron i dius, nois, fiquem el peso a terra, o sigui, estem aquí. Si volem avançar o seguir avançant, tenim que fer... No és un peron per fer un pas enrere, sinó és un peron de descans. És a dir, consolidem això, i quan això ho tinguem consolidat, podrem anar a lluitar moltes més coses. I a vegades que això costa una miqueta de transmetre-ho o que la gent m'entengui, i llavors és el punt, crec que és el dels punts més difícils de tota la temporada, no? Entendre això, fer entendre això. Sant Magí, creus que ampliaràs la gamma de 7, és a dir, el 7, també fins i tot tens el 5 de 7 amb el Pilar, el 2 de 7 és un castell que l'any passat, de fet, ja era el vas fins i tot intentar abans de Sant Magí, tens el 4 de 8, que només l'has pogut carregar, la teva història. I el 3, també. Estem provant cosetes, estem provant tota la gamma d'alta de 7, sí que estàvem provant el 5 amb el Pilar, estem provant el 7, també estem provant un castell que vam fer l'any 2012, a concurs, que només l'hem fet una vegada i només l'hi hem carregat, que és el 9. I portar ja aquests castells i intentar-los portar menys per Sant Magí ja seria un gran èxit. El 2 hem tingut dificultats perquè hem perdut 4 castells de tronc, que per X motius, uns lesions, uns altres que han tingut que plegar. El 2 l'hem tingut que reconstruir tot sencer de dalt a baix, menys la xaneta i els dos dosos, tot l'altre és com aquell que diu nou, hi ha una peça nova a cada pis, i això s'ha de treballar moltíssim. Sí que el 2, per nosaltres, després de 27 intents que vam tindre, el vam carregar la primera vegada perquè el 2015, i l'hem anat tirant cada any, però és una peça molt delicada, molt delicada. Bé, a vista està que hi ha moltes colles que fan els castells de 8, però el 2 els hi costa fer un 2 de 7, i és una peça molt delicada. El 3 de 8 i 4 de 8 l'estem treballant moltíssim, i tant de bo poguéssim fer el saltet. No diré com l'any passat, que aquest any el farem, perquè al final t'enganxes els dits i te diuen vas dir això i no ho hem fet, però bueno, jo crec que si treballem i seguim treballant tots junts com ho estem fent fins a dia d'avui, jo crec que assolirem els reptes aquest any. Això comença a anar, fort. Escolta, ara en parlarem del futur, tant de Xiquets del Serrallo com també de Castellers d'Altafulla. Abans, però, fem una petita pausa. Tornem de seguida en aquest programa, avui amb la presència de la Maria Morell, Castellers d'Altafulla, i Josep Maria Gaia, dels Xiquets del Serrallo. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem.
A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet, un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys de Ràdio Ciutat de Tarragona, que està bé que recordem, que és una efemèride que val la pena de recordar. Ens deia Josep Maria Gaia, abans de fer aquesta pausa publicitària, que no es vol bullar com si va fer l'any passat, que va posar data fins i tot el 4 de 8, i ens deia, David, que estan provant i que potser arribaran. Què vol dir estan provant? Què heu fet, per exemple, fins ara del 4 de 8? A l'assaig. 4 de 8. O del 3 de 8, del que vulguis. El 3 de 8 amb el 3 de 7 net hem col·locat els dosos. Déu-n'hi-do. Hem col·locat dosos i el 3 de 6 net amb les quintes l'hem passat sense. Ara falta, l'hem ficat damunt de la pinya, hem col·locat quins, amb dosos pujant, però hi ha molta feina. Sí que és un 3 de 8 i un 4 de 8 que poso moltes places, però és que per nosaltres és un castell molt delicat. És la nostra gamma extra. Evident. És la nostra gamma extra. I el primer, sempre, a part de l'assaig i que el puguis tindre molt bé, ho vam demostrar el 2019. El 2019 era el millor 3 de 8 que hem tirat nosaltres. I el vam repetir una altra vegada i amb dosos col·locats, entrant dosos, i volia col·locar l'acotxador i al final avall. I aquell era un castell per descarregar. L'únic que volem estar molt segurs, que sí, que pot ser que et surti només acarregat, volem estar molt segurs que estigui tranquil el castell, que estigui la gent tranquil·la, i quan estigui bé i creiem que el podem tirar a plaça, el tirarem. I pel que estàs dient, veus més avançat el 3 que el 4? En aquests moments, però han sortit proves més boniques del 3 que del 4. El 3 ara l'estem provant una miqueta més, amb el mig peron que hem tingut que fer i anar a consolidar el que tenim, hem de ficar peus a terra, també hem de consolidar el que tenim i acabar de consolidar alguna cosa més de castells de gamma alta de 7. I llavors, a partir d'aquí, tornarem a incorporar altra vegada l'assaig al 4. Clar, jo no t'ho preguntaré, perquè d'allò, però si et preguntés en quina edat el podries tirar, què diries? Què diria? Tens el concurs de castells, com tens Santa concurs. Tecla, però com a molt tard concurs. Si va bé, allí s'ha de provar. És l'escenari ideal. Correcte. Ojalà, tant de bo pogués dir Sant Magí. Concurs... Queda menys un mes per Sant Magí, però ho veig un pèl just. Concurs de dissabte per mèrits propis? Esperem. Tenen diades, tenen... Sí, sí. Després de Sant Magí encara tenen Sitges, tenen un calendari molt potent. Ara, tenim Riera, tenim Canonja, tenim Sant Magí, tenim Sitges... La Maria Morell escolta atentament el que està explicant Josep Maria Gaia del Serrallo, perquè clar, Maria, t'hem de preguntar una cosa. L'any passat a Reus vau donar una de les imatges de la temporada de tot el món casteller amb el vostre magnífic 2 de 7, emocionant fins al final. I tant. On té aquest 2 de 7? Com el teniu? A l'assaig. Vinga, doncs, va. Estem treballant amb ell, tot i que tenim baixes respecte al tronc de l'any passat, però seguim fent proves. La primera prova que vam fer sense haver fet cap prova abans vam col·locar el cotxador, el 2 de 6 net. És una bona senyal, òbviament, queda molt, perquè queda la passada d'Angeleta, que és la clau. Però el fet d'aquí ja sabem més o menys què se sent al descarregar un castell de 7, un 2 de 7, i hem de conèixer una miqueta, això no és cap garantia de res. Però almenys només dono aquella incertesa que és el primer. Anem assajant, anem fent proves, però bueno, hi arribarà. Jo tampoc, és a dir, com el cas de Josep Maria, jo no et preguntaré quan el podeu tirar, però si t'ho preguntés, què diries? Que li preguntaré al cap de colla. Ell té aquesta excusa, clar, tens raó. Trucant pel Monté, no? Sí, pel Monté a veure què diu.
El concurs per colles com Serrallo, com Castellers d'Altafulla, és un bon estímul per plantejar-se reptes d'aquestes característiques com els que estem parlant ara? El cas del Serrallo, el 3 de 8 o el 4 de 8? Sí, el 3 de 8, 4 de 8, com un 9 de 7, com vam fer l'altra vegada. Pensa que el concurs, ara estem anant a plaça amb 150-160 camises. A concurs podem anar a plaça amb 250-300 camises i això et dona molt ventall. La mateixa canalla, quan pugen a un castell i miren cap baix i et diuen és que no hi ha pinya. Per molt ben treballat que tinguis el castell, ells ens hem de ficar a la seva pell, no? Quan miren cap baix i on... De tots són els més llestos. Exacte. I els que realment, jo sempre ho he dit, els que realment són els autèntics caps de colla d'una colla, són la canalla. Per molt que el cap de colla digui, o per molt que el cap de tècnica digui, o el cap de tronc digui, si el cap de, el que el criu no el diu no. Baixarà. O sigui, és així. Llavors, el ventall aquell de tindre 7 o 8 cordons de pinya amb una diada i vas a provar un castell que sí, que l'has assajat, l'has provat, l'has tractat molt a l'assaig i quan arriben allí i veuen que hi ha aquell matalàs a baix, és diferent, canvia la cosa, canvia molt la cosa. I en el cas d'Altafulla, això que dèiem, el concurs com a estímul funciona? Sí, més d'un any hem portat a un castell a estrenar allí, com per exemple el 5 de 7, 4 de 7 amb el Pilar, els hem portat a estrenar el concurs. En el nostre cas, el concurset, i si hi ha Torredembarra, al costat de casa, no és una plaça que ens espanti ni res. I també us passa això, que gràcies al concurs surten moltíssimes camises dels armaris? Sí, el fet de dir hi ha concurs, hi ha aquelles camises que només surten per festa major, que aquell dia també surten. Pròximes actuacions a la Riera, el dia 27, hi podrem veure alguna cosa especial, Josep Maria? La intenció és reafirmar el que vam fer el Carme. Si fem el que vam fer el Carme i ho acabem de consolidar, és el moment de començar a provar cosetes per encarar ja un agost molt potent, tenim un agost molt potent, i després ja un setembre a màxims. David, en què ens hem de fixar de l'agenda castellera dels pròxims dies? Bé, aquesta actuació de la Riera, que serà d'aquí 15 dies, I no sé, Josep Maria, li volia preguntar si en aquesta dia de la Riera s'espera alguna sorpresa d'una altra colla. Una sorpresa d'una altra colla? D'una altra colla, de la colla joves, xiquets de Valls. Després d'aquest pilar que tenen. Ostres, no sé si... Ho dic com a riarenc, també, com a resident a la Riera de Gaià. No m'he acabat de parlar, sí que estem amb una altra colla que és la del Baix Gaià i això. No hem acabat de parlar perquè entre si l'altre jo hi he preguntat al cap de colla joves, vaig estar preguntant per la caiguda que van tindre aquí a Torredembarra. Hem canviat tres o quatre paraules més. Sé que estaran molt enxufats, però aquest any totes les colles estan molt enxufades des de l'inici, no? Però no sabria dir-te si veurem alguna sorpresa. No ho tinc molt clar encara. Veurem. I l'agenda dels castellers d'Altafulla, per fer què? Les pròximes actuacions? Bé, la setmana que ve, crisat en el següent, tenim diada, farem rodatge de castells de 6, potser també un castell de 7, però bàsicament rodatge. I després ja sí que ens ve Semestres de Calders, que és un divendres nit que es pot anar bé, pel dia següent, com va dir cap de colla, a veure si podem ficar l'agulla amb el 3 de 7. Tenim la Mora, tenim Ferran, i allí a veure si podem apretar una miqueta més i portar alguna cosa més. David, el que dèiem, l'agenda, comentàvem aquesta diada de la Riera, que és d'aquí a 27 15 dies. De juliol, amb les joves i els xiquets del Serrallo i Nois de la Torre, no? Nois de la Torre, també. Però abans, dissabte a les 6 de la tarda, a Mataró, a la plaça Santana, tindrem la diada de les Santes, amb els castellers de Vilafranca, els minyons de Terrassa i els capgrossos de Mataró, en principi games extres assegurats dels castellers de Vilafranca, la possible estrena de 2 de 9 dels capgrossos de Mataró i els minyons de Terrassa, amb l'objectiu de repetir la tripleta màgica, i sembla que també estan assajant el pilar de 6. A les 7 hi haurà aquesta diada de juliol del Catllà, enguany amb els xiquets de Reus, els xiquets de Tarragona i els nens del Vendrell, uns nens del Vendrell que serà de les últimes actuacions que els veurem abans de Santana, divendres dia 26, xiquets de Reus que torna de vacances i possible castell de nou caldrà veure dels xiquets de Tarragona. També hi ha actuació als Garidells amb els castellers de Sant Pere i Sant Pau. Sí, castellers de Sant Pere i Sant Pau, que recordem que van tornar a descarregar el 3 de 8 aquest passat dissabte a la Granada. I més enllà, ja parlàvem del dia 27, també hi ha Cal Figuerot i la festa major de Vilallonga el dia 28 amb la Colla Vella i la jove de Tarragona. Ho remarquem perquè hem de dir que la setmana que ve no farem programa per allò de combinacions que hem de
de fer per poder fer vacances. Les Santes es fa a la tarda, a partir del canvi decidit l'any passat amb l'excusa de les eleccions, i sembla que els hi ha agradat el canvi i es queden amb l'actuació de tarda. Com ho veieu? Jo tinc la sensació que hi estem anant cap a les actuacions de tarda. Estem anant cap a les actuacions de tarda. Ells, el dia aquella plaça, decidiran si amb ells els hi va bé o no els hi va bé. Jo vaig sentir fa poc un rumor de Sant Magí canviar-ho la tarda. Si el meu vot val, serà no. Per què? Perquè no, Sant Magí és al migdia, i al migdia és... és diferent. El món casteller al migdia, l'entrada a plaça, vas a esmorzar, els castellers van a esmorzar, després van a entrar a plaça, al lloc de concentració, després pots fer el vermut, després, no sé, és diferent. No és només el vermut o l'esmorzar. La diada de Sant Magí, jo passada la tarda no la veuria com la mateixa diada, per molt que sigui la mateixa plaça. O sigui, si algun dia m'ho diuen i el meu vot val, serà que no. Maria, tens criteri en relació... Jo, si fos a Tarragona, diria el mateix. Hi ha dies que s'han de conservar. Vull dir, a mi un pilar per les escales me canvies del dia 11 de novembre a les 10:30 del matí, et diré que no. Però el novembre ja no fa calor. Però clar, tenim la sort que nosaltres les diades fortes que fem a l'estiu són sempre ja a la tarda. Cultures des de la tarda, festes major petites a la tarda. Al novembre la podem fer perfectament al matí, que no passarem calor. Uh-huh. On no passarem tanta calor com un 19 d'agost. Tema de debat aquest, que a més s'està fent un estudi amb criteri científic. A Banyeres del Penedès, precisament, hi va haver censors. Sí, el Tafolla també van venir, sí? A Cultures. Sí, sí, estan fent un seguiment durant la temporada, un estudi científic que avala, entre d'altres, la càtedra URB per l'estudi del fet casteller, que estan fent des de la Facultat de Geografia de la Universitat Rovira i Virgili, i que estan dedicant la temporada, de fet els volem convidar aquí perquè ho expliquin, estan dedicant la temporada a aprendre, a mesurar les condicions de temperatura, humitat, de cada actuació castellera per veure a quines conclusions s'arriba. Pot ser interessant. Pots interessant. En els pròxims programes, perquè tindrem novetats en formats de diades, per exemple, el 15 d'agost, la diada de la Bisbal del Penedès, enguany per primera vegada es farà a la tarda. Hi ha el que és la caldera del doctor Robert, que deu el company Joan Beumala, enguany no n'hi haurà, serà a les 6 de la tarda. Doncs molt bé, amb aquestes previsions acomiadem ja el programa. Josep Maria Gaia, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació, una vegada més. Molta sort amb tot això que ha de venir. Esperem que sí. I a cuidar-se aquesta cama. Espero que un dia es pugui estar allà... Llàstima, que igual que t'haguessin fitxat el nàstic i ara amb la lesió no podran. feina també. Sí. Gràcies. Maria Morell, moltes gràcies, molta sort. A vostè. I, escolta, Déu-n'hi-do el calendari castellà d'Altafulla, eh? Un dia també hem de preguntar d'on surt aquesta dèria per tenir una diada potent cada mes, pràcticament. Sí, a partir de Sant Joan ja cada mes tenim una diada forta. I això neix del diàleg entre la colla i l'Ajuntament, o com funciona això? Sant Joan, és que la primera diada forta és Sant Joan. Cultures neix a fer una fira de les cultures, és a dir, Altafulla, i es va decidir fer una diada arrel d'això. Es van convidar colles grans i a partir d'aquí ha anat creixent. Després la tenim ja Ferran, a l'agost, que per nosaltres és com casa nostra. Setembre, festa major petita. Octubre, vist l'any passat, és igual quina diada sigui, que la farem forta igual. I novembre, festa major. Doncs ja ho veuen, tot això és el que ha de venir i aquí estem per explicar-ho. Moltes gràcies per seguir-nos, per escoltar-nos una setmana més. Fins aviat. Adéu-siau.